Desembarcaran aquí. Des d'aquí, ara la casa no es poden veure de nosaltres. Per tant, el més ràpid. El binocle canviat de l'escopetit se queda a fer perímetre, perímetre de la casa. Si vas movent una miquitita la llum, tu també, Víctor? Sí. Perquè així vaig veient jo. Bueno, mòbils anem fent. Ja està, ja he posat. En totalitat, fem un conteig de les plantes, ja fem una mostra, la pesem a ren sec, en verd, després la fiquem... Vinga, va, senyors, perdó.
De fet, aquí. Sí, a veure. Thank you.